la UOC ha organitzat la Viqui Marató d'Estudis Catalans, en primer lloc perquè com a universitat virtual tenim un gran interès a difondre el coneixement a la xarxa i al món sencer mitjançant internet. I a més som la primera universitat d'Europa que va tenir un viquipedista resident. Per tant, la vinculació amb la Viquipèdia ja existia. I a més, com a universitat catalana, tenim dos programes que porten ja un 15 anys, l'altre acaba de començar, que treballen sobre la cultura catalana. El grau de Llengua i Literatura Catalanes i el màster d'Estudis Catalans, que tenen tots dos un esperit interdisciplinari de donar una visió de la llengua i la literatura catalanes en un context més ampli, que és el de la seva cultura. Els objectius d'aquesta Viquimarató d'Estudis Catalans són els de contribuir a enriquir els continguts sobre llengua, literatura i cultura catalanes que tenim a la Viquipèdia. Llavors, de fet, una Viquimarató és això, és una trobada de persones en un dia, en un lloc concret. Algunes hi són presencialment, d'altres s'hi han afegit virtualment. Ens hem posat d'acord per afegir entrades o millorar algunes que ja existeixen relacionades amb aquest àmbit temàtic dels estudis catalans. Iniciatives com la Viquimarató no només ajuden a crear comunitat, a vincular la universitat amb la societat, sinó que a més reforcen aquest caràcter interdisciplinari de les nostres programes.